Pren-te un moment per tu. Seu còmodament i tanca els ulls si vols. Respira profundament i deixa anar a poc. Una altra vegada, inspira. Expira. Permet que les espatlles es relaxin. La mandíbula també. Pensa en tot el que has viscut i què t'ha portat fins aquí. Potser hi ha errors, decisions que encara et pesen. I està bé, estàs aprenent, estàs creixent. Repeteix a dins teu: soc digne de pau, soc digne de coses bones. Ara, imagina't escrivint aquestes paraules. Estimat jo, et perdono per... Deixa que el cor parli, sense filtres. Pot ser una frase curta, una paraula o una llàgrima. Tot és vàlid. Respira una vegada més i recorda, el perdó no és oblit, és alliberament.